Avui t'explico aquest conte que està darrere meu. Es diu El conte de les cireretes. Estava del revés. Molts anys vivia el mossèn Anton. Tenia una freda vermella molt dolça, petita i molt dolça. Eren cireres. No diu cireres, perquè els cirerers estan a Sant Climent i els altres llocs no. I va veure el mossèn Anton que tothom se menjava les cireres. Això no vau fer robar. I va decidir deixar aixats els cirerers perquè els empaltessin. I el Climent, assaborit del seu arbre, el raïm, va venir la filoxera, la madura filoxera. Maleïda. Maleïda filoxera. Els bitxos que no es veuen. Per què? Estan als arbres i no es veuen. Perquè potser estan les fulles o als altres llocs. I va venir la Roser cridant i contenta. Climent, Climent, he trobat la solució. Mira quines cireres més bones. I els plantem a la vinya. Dit i fet, el Climent i la Roser van canviar tots els ceps per cirerers. I van veure néixer la seva pubilla, la Llúcia. Una nit, primers de maig, mentre sopaven al mas, els seus pares li van anunciar que recollirien aquelles cireres. Sabeu què va venir? Fumarians i la porca, que és el perro, que és la casada. I sabeu què van fer? Els fumarians i la porca. Van veure totes les branques trencades i fent molt bé. I el Climent i la Roser pensaven què podria haver passat. Una altra vegada? Els fumarians es menjaven totes les cireres. I mira, la Llúcia. Què va fer la Llúcia? S'amagaria d'una barata a l'arbre per veure qui menjava totes les cireres i qui I tots reunits dient: no, la porca, no, sí, uiu. Tinc una solució. He vist la porca i els fumarians i segur que ha tornat la porca. Van fer una renglera cireres i estaven a punt de caure al parany. I els fumarians i la porca van sortir al seu cau. Us deixarem marxar fins que resolguem aquest embolic. De dia van arribar a un acord. De nit, els fumarians vigilarien els cirerers. I de dia els vigilaria, els pagesos els cuidarien. I estaven aquí contents. I des de llavors, el poble de Sant Climent celebra una gran festa. Una festa! Per celebrar l'èxit de les millors cireres del món. D'aquí un gos, d'aquí un got. Aquest conte ja s'ha fos. D'aquí un gos, d'aquí un got. Ens veiem ben aviat.